Una victòria nova després d'una remuntada. Com valores el partit, sobretot tenint present que l'Espanyol a la segona part amb un jugador menys ho ha posat difícil? Sí, la veritat estem molt contents per la victòria. Hem tingut el hàndicap d'haver de remuntar el gol i sí que és cert que a la segona part crec que l'expulsió del futbolista de l'Espanyol ens ha fet més mal a nosaltres que a ells. Ens hem aculat massa, ens ha costat tindre el control del joc quan havíem de tindre'l i hem patit en excés quan crec que hauríem d'haver tingut el partit molt més controlat. Donem molt valor a la victòria perquè sabíem que l'Espanyol venia dos empats seguits amb el Reus i amb l'Olímpic de Xàtiva i estem molt contents per els 3 punts aconseguits. El fet de si el Balears ha empatat són ja 4 punts respecte al segon i torna a ser 8, em sembla, si no m'equivoco, respecte al 5è. Torna a haver un marge de confiança després del dubitatiu inici, també d'una manera, del 2014. Sí, està clar que si nosaltres sumem de 3 en 3, tothom no podrà sumar. Però avui, en contra de les altres jornades, que tot i no guanyar, l'equip estava fent un molt bon futbol, avui la sensació nostra no ens agrada. No hem estat tot el bé que havíem d'haver estat contra creiem un molt bon equip i a més que s'ha quedat un futbolista de menys. I sí que és veritat que estem fent un coixí de punts important, però avui ens anem amb un regust d'aquesta victòria. Pel nostre joc no ha sigut el que tots esperàvem que fes el Llagostera d'avui aquí a la ciutat esportiva de Níjar. El partit ha estat molt polèmic. Quin grau creus d'implicació té l'àrbitre en el resultat final? Nosaltres dels àrbits no en parlem mai. És una tasca que tenen una feina molt difícil i no sé, suposo que l'Espanyol es queixarà igual del penal i de l'expulsió. No sé, vull dir, si l'àrbitre ha vist penal, penal. Jo crec que tenen una tasca molt difícil i mira, aquesta setmana possiblement nosaltres hem tingut la sort que han xiulat un penal dubtós, que no ho sé, no l'he pogut veure, a mi m'ha semblat que agafava el nostre futbolista. Però jo crec que la influència no ha tingut, jo crec que ha sigut més l'Espanyol que ha ficat molt bona intensitat i nosaltres ens ha mancat una miqueta d'intensitat en la segona part. Doncs si no teniu cap més qüestió, podem deixar aquí. Moltes gràcies a vosaltres.